La investigadora de Llanars, Teresa Garnatge, ha impartit la conferència Investiguem les plantes, què, qui i com, destinada als alumnes de primer d'ESO del Ripollès. La científica en biodiversitat de l'Institut de Botànica de Barcelona investiga l'ADN de la flora per contribuir a elaborar nous medicaments. La xerrada ha servit per intentar despertar les vocacions científiques dels joves i per afavorir el paper de la dona en l'àmbit de la ciència, mitjançant el centre on treballa. Explicar doncs, les expedicions que fem i totes aquestes coses per veure si despertem el gust per la natura, pel que ens envolta, no tant per aquestes coses que fan avui en dia els joves enganxats a la pantalla, no? Si veure si surten a l'entorn, coneixen les plantes, no? Amb qui compartim entorn, i doncs, una mica mirar si motivem, si despertem, no?, aquesta curiositat. Segons Garnatge, a Espanya la distribució de gènere en la investigació no és igualitària, sobretot en els càrrecs importants. Potser estem 60-40 a favor dels homes en les places d'investigadors. Però això disminueix molt, les dones són molt menys que tenim càrrecs directius. Per exemple, jo ara estic dirigint l'Institut Botànic de Barcelona. Aquí sí que quan tenim les reunions de directors a Madrid, jo veig que pràcticament tots són homes, és a dir, molt poques dones. Cada vegada n'hi ha més, però no n'hi ha tantes com homes. La conferència, celebrada amb motiu del Dia Internacional de les Dones en la Ciència, s'ha celebrat al Centre Cívic Casal de Besa del Pla i els estudiants de secundària han pogut resoldre tots els dubtes sobre la temàtica.